Coronavirus en Cor de l'Aquàs surt de la base d'un grup estructurat com és l'Aquàs Debat. La nostra iniciativa va ser creada un 14 de març, on va ser molt estudiada durant cada setmana. Vam fer un procediment que prèviament es va informar a Bienestar Social, a Elena Solís, com a l'alcalde de l'Aquàs, Toni Saura, i a Càritas a l'Aquàs. I aquest mateix dilluns, 16 de març, vam acudir a primera hora a la policia local per entregar-los el llistat oficial dels voluntaris, així com unes targetes identificatives i un lote de guants i mascaretes per a la seguretat del voluntariat. Estem actuant per a les persones que no poden eixir al carrer, per a que puguen comptar amb el nostre voluntariat per a fer les seves compres o qualsevol servei si necessari. Realitzem diàriament prou compres i gestions per a aquestes persones majors o famílies vulnerables davant de l'actual alerta sanitària que no poden eixir al carrer. En paral·lel a les compres diàries, col·laborem amb Bienestar Social, amb Càritas a l'Aquàs. En cada 10 dies fem lotes d'aliments que són donats per una fruteria, per restaurants, per a Necup, que es va donar més de 500 papalles, Consum, que es donava els descuentos, o Mercadona, que ens ha donat 350 quilos d'aliments. Això no seria possible si la col·laboració de la Societat Gastronòmica El Cullerot, que ens ha deixat el seu local per a poder fer tot aquest procediment, i també no seria possible sin l'ajuda de Miguel Marín per la seva empresa de transport, que és qui ens trasllada del supermercat al local els aliments. A dia d'avui, Coronavirus en Cor de l'Aquàs som 70 voluntaris. Mai dubti que farem tanta gent disposada a ajudar. Tal com va escriure en 1897 els excursionistes del Ratpenat i el meu company Rafa Roca, el meu company de l'Aquàs Debat, va escriure fa uns dies: el més interessant i atractiu de l'Aquàs no és el seu castell-palau ni els seus temples parroquials. El més valuós d'aquest municipi de l'Horta és l'estima, l'amabilitat i la participació ciutadana dels seus habitants.